Bon dia, des d'ací comença la meva ruta que va des d'Innsbruck fins a Salzburg en bicicleta. Baixarem primer per el riu Inn, que és el que tinc així a la meva esquena. Passarem per el Gerlos Pass, que és un port de muntanya de 25 quilòmetres, i després ja engegarem amb el riu Salzach fins a arribar a la ciutat de Salzburg. I aquests crits que escolteu és la gent que ja m'està animant a la meva eixida. Gràcies. Guten Morgen. Avui toca la segona etapa, serà l'etapa alpina, entre el poblat aquest que tenim entre el Tirol austríac, Wessing i Gerlos Pass. Bé, aquesta etapa en la qual pujarem un port de muntanya d'uns 25 quilòmetres cap a dalt amb la nostra bicicleta que s'acompanya en tot moment. La veritat és que no hi ha cosa més bonica per a viatjar que la bicicleta. Aquesta és una imatge del poble de Wisp. Una abraçada molt forta. Molt bon dia, Guten Morgen. Este és Gerlos, una localitat alpina, i avui farem l'etapa més llarga que en tenim. Estem des d'ací, des de Gerlos, passarem el port de Gerlos Pass i arribarem després de 80 quilòmetres a Zell-an-See. Besets. Bon dia, Guten Morgen. Avui estem en la localitat de Zell-an-See, una localitat preciosa, una localitat alpina, en un llac impressionant, com vosaltres veureu, i farem ja una ruta més curteta d'uns 40 quilòmetres fins a l'Ofen. Vinga, espero no mullar-me perquè per ahí dalt estan sonant un tros de port. Una abraçada, sets. Bon dia, amics i amigues. Avui estem així en el poble de Lofer, un poblet que està en l'estat de Salzburg. És un poblet alpí, prop d'Alemanya, prop d'Itàlia, prop també de Suïssa, i així en Àustria. I ara passarem a un altre país, a Alemanya, i anirem al poble de Bad Reichenstadt. Este poble està a uns 30 quilòmetres, així que espero que l'etapa d'avui siga tranquil·leta, seguint el riu Salzach. Bé, amb aquell bon camí. Bon dia, Guten Morgen. Sisena i darrera etapa que anem a fer avui.
És més curteta, de 16 quilòmetres, encara que jo he vingut a aquest llac, que és fantàstic, és el llac del poble on estem, Bad Peixestal, un poble termal. De fet, ahir vaig estar tota la vesprada a Remulla en el balneari de Rupertus. Bé, i ara ja se n'anem cap a Salpur, la nostra Ítaca, que s'esperen. Va ser molt gran, i recomanem viatjar en bicicleta. De Salzburg, la ciutat de la música on va néixer Mozart, després de creuar els Alps austríacs i fer-ne més de 300 quilòmetres amb la bicicleta. Un medi de transport meravellós, ecològic i que te permet disfrutar vivament d'allò on passes. La recomane vivament. Bé, ja hem eixit de la localitat de Ciancio. Bé, ja anem camí de Loften. Està per tots els puestos ple de tormentes. El único és tot el paisatge. Ara sí estem en la bicicleta. Ja veurem si mos plou. Bona vesprada. Quina pausa, respira per així, no? Estas son las montañas del Tirol, ahí a dalt, una ermita. L'únic que l'estic menjant tot de mosquitos que crec que hi ha per així, no sé. No se pot obrir un poquet la boca o te omplir de proteïnes.